Hola, bon dia. Avui voldria començar un fil de vídeos que avui fem al meu germà. Bueno, el meu germà no els vol fer. El meu germà estarà obligat per la seva consciència i el seu amor cap a mi, ¿vale? Però m'ajudarà. I volem fer una sèrie de vídeos que parlin sobre les drogues. Què és la droga? Per començar, aquest és el vídeo introductori, Substància que s'utilitza amb la intenció d'actuar sobre el sistema nerviós amb el fi de potenciar el desenvolupament físic o intel·lectual, d'alterar el nostre estat d'ànim o d'experimentar noves sensacions, el consum del qual pot ser dependent i pot tenir efectes secundaris indesitjables. Siguem clars, a Espanya, com a país, es consumeix el 25% de les drogues il·legals que es consumeixen a Europa. Com es sap això? Doncs estimacions. Sempre són estimacions. Amb les drogues il·legals són estimacions. I en general volem parlar sobre drogues legals i il·legals. La primera que parlarem, l'alcohol, una droga totalment normalitzada en el nostre país i introduïda a la nostra cultura. Quin és l'objectiu dels vídeos? Doncs aportar coneixement, val? En cap cas és encoratjar que la gent consumeixi drogues i en tot cas és encoratjar que la gent coneixi el que consumeix, però no només en drogues, ja en menjar i amb tots els hàbits que comporten a la seva vida, ¿vale? I això, aportar un coneixement que ens farà més lliures en les nostres decisions. I jo no tinc el coneixement absolut, el meu germà menys inclús, però esperem que això servissi d'alguna cosa. Com s'estructurarà el vídeo, o els vídeos, perdoneu? Doncs primerament, posem un meme per animar la velada. Els memes són quasi obligatoris en aquests vídeos. En tots els vídeos, a la vida en general. Segon, doncs què és la droga? Com és la droga, vale? Què ens aporta, què afecta el nostre cervell, com ens afecta, vale? Legalment, com és la droga en el nostre país? A vegades és injustificadíssim, però bueno, com és la droga en el nostre país? Perquè quan nosaltres busquem les drogues més perilloses, per exemple, trobem això. I per acabar, unes conclusions. Aquí això serà subjectiu, no us ho prengueu al peu de la lletra. Bé, mai, en general, vale? Vale, i ja està, no sé si m'he explicat. Que tingueu un bon dia i us drogueu conscientment. Drogues.